Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Què passa? Què passa, el Foracotxe? És que ens teniu tots bojos amb el vestidet d'avui, eh? De moment tenim la cosa amb 806 retuits, 806 persones veuen el vestit blau, 655 el veieu blanc. Ostres. Però s'estan produint escenes realment esperpèntiques. Ara mateix aquí a l'estudi un noi se l'ha mirat al mòbil i diu: aquí sí que es veu blanc. No! I la noia que l'acompanya diu: no, no, és blau, és blau. I diu: m'esteu fent una broma? No, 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 és que l'estem veient de colors diferents. És impressionant, eh?, del que està passant avui amb aquest vestit, que, de veritat, eh?, feia temps que no vivíem un fenomen d'aquest tipus. És per comprar-se-la, eh? També hi ha una explicació que diuen que segons l'estrès que porti la persona pot veure... Què dius? Pot ser una qüestió d'estrès, eh?, de nervis i neguits, eh?, que ens faci veure el vestit d'un color o d'un altre. No sé. Bé, no sé, hi ha moltes coses. Si hi ha una explicació. Va, intentem agafar una mica d'aire, passem per sí. Foracotxes, que sí. Segur que la cosa està molt més tranquil·la i organitzada... Sí, a veure, hi havia 7 o 8 temes oberts sobre el vestit, eh? Sí, sí, hi ha un tema, sí, que és el vestido toca cojones. El vestido toca cojones, l'enquesta definitiva, ell sí que, bueno, ja directament crec que havia contactat amb Mariano Rajoy per parlar del tema, eh? Perquè, a més, això és una cosa que ha passat aquest matí. Sí, sí, aquest matí. Ha començat a circular aquest matí, fa unes poques hores. Clar, i ells ja a les 2 de la matinada ja estaven parlant. A veure, era una cosa espectacular. Es pot comprar, eh? Val 50 lliures. Sí, i el vestit és blau. Aquest sí que el veia blau, no? Aquí, com el veia? Es veu ben bé que és blau. Sí o no? La merda. Tampoc hi ha consens, aquí? Tampoc hi ha consens ni amb el vestit que venen a la botiga. No, home, no fotem. Escolta, jo he vist l'anunci aquest d'Amazon, no sé on era. Sí. I aquí és blau i negre, no? Veus? Sí, sí. Val, no ens tornem locos, tampoc, eh? No val mentir, eh? No. O sigui, el comercialitzen com un vestit blau. Sí, passa que sí, el procés és blanc, no ho sabem. Passa que en aquella foto... No sé, depèn. En fi, nois, canviem de tema radicalment, perquè a Foracotxes el que ho estava petant avui és un tema que es diu... Desde que como ajos, soy un hombre nuevo. Un tio explica que menjar alls crus li ha canviat la vida. Oh, és que diuen que són tan sants i tan bons. Molt, molt. I ara hi ha una cosa que es diu alls negres. Els heu menjat? No. Bueno, hi ha com 2 cabesses d'all, sí, i val com 6 euros. I són negres? Sí, sí, són negres. Bueno, són com no macerats, són deixats florir una mica, crec, eh? Ah, què dius? Crec que són assecats. Bueno, no em feu cas. No soc, és el formatge dels alls. Sí, és una cosa així, i es veu que, bueno, en fi, hi ha molta moda amb els alls. Aquest senyor va obrir el tema el 30 de març del 2014, sí, i encara avui a 1:15 i estaven penjant respostes. Us n'adoneu de com de potent és això? I si Foracotxes és el barem de la societat? Home, i tant. Doncs endavant els alls. La primera resposta és d'un senyor que diu... Bienvenido al planeta Halitosis. Perquè sempre hi ha algú salat, no?, en aquests casos. Sí. Després hi ha gent que s'ha interessat pel tema de veritat, perquè Foracotxes, aviam, no ens ho prenem en conya, però no és per entrar allà a dir la primera borrada que passi pel cap, sinó que hi ha gent que es pren seriosament els temes, i el d'aquest home era seriós. Un senyor diu... ¿Cuándo se empieza a notar el efecto? I és que està bé preguntar-ho, no? I ell, molt sol·lícit, el pòster original, diu, depende de cada persona. Yo he notado avances serios en unos días, tal vez una semana. Mira, que bé. Molt bé, eh? O sigui, una setmana canvia la vida, això de menjar all cru, eh? No sabem quants. Ell ho explica, eh? Ell diu que un parell de dents al dia li van bé, no? Sí. Entra un altre senyor... Un pel matí i un pel vespre abans d'anar a dormir, eh? Ja, t'alegra la vida, eh? Sí, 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 a tu i al teu company. I tant. Un senyor proposa que potser no sigui l'all el que li ha canviat la vida. Diu, no és el ajo, tu lo que tienes es trastorno bipolar. Si li ha canviat la vida tan ràpid, doncs apunta aquesta teoria, no? Un altre tio diu, huelo tu aliento a través de l'ordenador. Que podria ser, eh? Perquè això de menjar alls, clar, és el dany col·lateral que té. És això, eh? Un tio curiós diu... ¿Te lo puedes tragar sin masticar? Yo es que no soporto el sabor, ni la textura, ni nada de nada. Això és un problema, eh? Bé, pots menjar això, picat, no? Suposo. Sí, sí, sí. Allò, amb aquelles picadores d'all i... Clar, ell ho explica. Clar, ell diu, en 10 minuts s'ha perdut l'efecte. Ah, per tant, sí. Vull dir, l'has de pelar i menjar-te'l rapidíssim, sí, eh? Sí, sí. És el que passa.
Bueno, si, li treus el cor, sí, no li repetiria tant. Això diuen. Ja, sí, sí. Diuen, però bueno... Sí, és com... Diuen. Si li treus el cor al comensal, eh? Sí, sí. Li treus el cor i no... I l'all no li repeteix gens. És el que feien a Indiana Jones, eh? Sí. Tot allò era per menjar-se un all, després. Perquè no piqués l'Indiana Jones. Un senyor diu... Masticar ajo crudo? Surte igual efecto si lo meto dentro de un quesito, me lo trago de golpe y luego hago gárgaras con Listerine? Intentar dissimular una mica aquell sabor tan potent, no? Clar, primer hi havia molta gent... consells per provar-lo, i gent que ja ho ha provat, eh? Sí. Un tio diu... Me he tomado dos esta mañana y llevo todo el día como si estuviera enfarlopado. Clar, li ha fotut un subidón. Sí, sí. Tremendo, perquè de veritat jo sí que m'he menjat una dent d'all grossa, eh? Sí. I t'entren com arcada si no estàs preparat, eh? És com una cosa quan arriba a la panxa i diu... L'estómac diu, què passa aquí? Què és això? Què és això? Què passa fora cotxes? Sí, sí, què passa fora cotxes? Me'n vaig anar corrent al lavabo i la panxa deia... Acabem de començar, no corris tant. Hòstia, de començar, aquest consum d'alls que proposa aquest foro cochero podria acabar amb els càrtels de la droga. Sí, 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 home, i tant. Imagines, perquè la gent comença a menjar alls i llavors ja no necessiten consumir drogues. Prepara't, all doncs, cru, eh? All cru. Sí, l'all... A veure. L'all, quan supera els 60 graus, sí? Perd totes les seves propietats. Sí, senyor, també ho diuen, això. Ah, sí? Sí. S'ha de menjar cru, o sigui, tenen raó aquí. Cru, ha de ser cru. Que no superi mai. Això que li poseu una llet a la sopa dels nens no serveix per res. I a l'arròs... Per donar gust, no? L'arròs bullit i això, però no té cap mena de propietat. Cru. I allò que també perquè els nens es mengin la carneta poseu allà, talleu dos tallets, tampoc. Enciam, tomàquet, tonyina... Foti all a l'entrepà, ja veurà, eh? Doncs si aquell efecte d'anar enferlopat us semblava potent, i mireu el que diu aquest senyor, que potser està exagerant una mica les propietats de l'all. No ho sé, eh? Diu... Yo tomo siempre dos ajos en cada comida. Además, me coloco uno en cada zapato, en los bolsillos, me froto los dedos y el cimbrel con pasta de ajo. Y llevo ajo también en las fosas nasales. He conseguido pagar la hipoteca, hacerle 16 hijos a mi mujer y varias camadas a mi perra pastora de ajo. Això sí que és un canvi de vida, sobretot per la gossa. Pobra. Sobretot, un altre senyor que pregunta... Curiós, eh? Un senyor curiós diu... Si me meto los ajos por el culo, me hace el mismo efecto? En principi sí, no? És igual que un supositori. Sí, és un antibiòtic, un antimicòtic i un antivíric. Sí. És un antimicòtic, eh? Antimicòtic. Aquesta propietat és molt bona. Sí, sí. A mi xavala li gusta. És un anticoagulant... Sí, hi ha hagut una pregunta i resposta molt ràpida cap al final, que un tio que deia algun truco per evitar la mala olor, i li han respost no comer ajo. Que està molt bé, i com no podia ser d'una altra manera, és foro cotxes, això acabem d'una manera una mica salvatge. Tapeu els nens perquè perquè algú ha respost a l'autor original del post dient-li sobretot debe oler a ajo el coño de tu novia. Oh! Ai, també que anàvem amb aquesta discussió sobre les propietats de l'all, que ha hagut d'acabar... Llàstima, nois. De la manera genuïna que sempre esperem de Foro Cotxes. Moltes gràcies, Jair! Què passa? Què et passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Yeah.